la pisoelectricitat, descoberta l'any 1880 pels germans Jacques i Pierre Curie, és la capacitat de certs materials a generar un potencial elèctric en resposta a una deformació mecànica. Això produeix una reorganització de la càrrega elèctrica d'aquest material, provocant la polarització de les seves cares. La nostra idea principal és col·locar una sèrie de cristalls a l'interior de la cèl·lula d'una sabata. D'aquesta manera podríem obtenir energia, que posteriorment es podria convertir en energia tèrmica. El sistema de luz de la energía que generen, cuando caminen para ejemplo, y convirtiendo en calor, gracias a la tecnología piezoeléctrica, está muy poco investigada y, partan, mal menos aprovechada del que podría ser -ho. Diversos ejemplos que están en esta línea de investigación es la instalación de Tokio, de unas. zones de pas creades amb materials piezoelèctrics, o una discoteca amb sol pisoelèctric. També s'ha de destacar que hi ha projectes d'altres anys com ara els piezosteps, que pretenia ser un gimnàs a partir d'aprofitar l'energia que es produiria amb el moviment i exercici de les persones, encara que nosaltres pretenem enfocar-nos a aquest tipus d'energia d'una forma més dinàmica i trobar-li bastants finalitats a unes sabates o altres finalitats que hauríem de pensar. Des de la nostra idea de calçat piezoelèctric volem estalviar materials i recursos. El que pretenem fer és connectar mitjançant un sistema d'alimentació les plaques piezoelèctriques instal·lades a l'extrem de l'aleta amb la resta del neoprè. Això ens permetria estar igual o més càlids que amb un neoprè normal, però sense necessitat de tenir tant de gruix o qualitat de material. El nostre projecte forma part de la iniciativa de reciclar i reutilitzar, de no malgastar i, en general, de no contribuir al canvi climàtic ni a la contaminació mundial amb la nostra idea ajudem i respectem el medi ambient i tots els ecosistemes del nostre planeta. Nuestro objetivo es conseguir energía de situaciones diarias o pueden pedirla sin que nos altemos en cuenta. A mes a mes, podemos que sea totalmente neta, para eso me escogí la pieza de Un ejemplo de esta tecnología es que podemos hacer sol a nuestra ciudad, así cuando hay en camines estaría generando energía. Un alto ejemplo son unas esportivas que cuando camines generan energía y así eh, transformarlo en calor y pasarlo para el cos. Des d'aquest projecte creiem que l'aplicació tant de la font d'energia com la de les plaques pisoelèctriques en les ciutats podria ajudar moltíssim. També pensem que si es posen grans plaques pisoelèctriques en el sol de zones molt transitades en jocs de Barcelona, Tòquio o qualsevol altra ciutat gran, es podria generar energia aprofitant els passos d'una persona o de totes les que caminen per, per aquell carrer. I, per exemple, il·luminar un barri sencer sense que els habitants d'aquella zona hagin de pagar eh, aquests impostos. Aleshores, tindríem un ciutadà més feliç.